quan encara estem en l'estat d'alarma per la pandèmia sanitària, els col·lectius de metges de Catalunya avisen que el malestar que hi ha entre el personal sanitari està a punt d'esclatar i que si el Departament de Salut no actua immediatament, pot haver una rebel·lió de bates blanques. Els metges asseguren que la pandèmia del coronavirus els ha creat una veritable fractura emocional i que tot el personal sanitari té una veritable sensació de maltractament. Avisen de la possibilitat real de l'esclat de la situació que pot tenir unes conseqüències molt greus. Mentre metges i infermers fan valer les condicions de la seva feina, en les últimes hores han vist com el govern els gratificarà amb una paga de fins a 1.350 euros. Aquest complement es pagarà amb la nòmina del mes d'agost i vol ser un reconeixement per la feina feta. L'executiu, però, assumeix l'infrafinançament del sistema sanitari i assegura que treballa per revertir-lo. Aquest conjunt de propostes que és fet dels lideratges més consolidats i més sòlids de les professions sanitàries no són atesos, nosaltres en realitat ho interpretarem com una desautorització i això acabaria sent gravíssim perquè és obvi que el que es produirà amb el malestar que hi ha, jo els hi haig de dir que hi ha malestar, hi ha intranquilitat, hi ha estat d'esgotament en els professionals sanitaris, es pot produir una rebel·lió de bates blanques, que no sé en quines conseqüències pot tenir, però és obvi que nosaltres estem canalitzant tota aquesta inquietud, tot aquest malestar, tota aquesta preocupació en positiu. Jo diria que la situació és la ideal perquè realment es doni un punt d'inflexió real i no només en paraules. En aquest moment la situació està francament en perill perquè, a més del cansament crònic per estar treballant al 100% el dia a dia, hi ha hagut aquest sobreesforç que ha passat molta factura, sobretot des del punt de vista emocional. Aquesta sensació de maltractament ha aflorat molt més que en circumstàncies normals i, a més, ha afectat no només a la primària, que era la més castigada en quant a esforç de feina, i per això va haver aquella vaga que vostè acaba de comentar, sinó que aquest malestar ha arribat a tots els hospitals, a tots els nivells, de manera que és tota la sanitat catalana que està en una situació de molta tensió i d'intentar parar aquesta manera de fer les coses. Tenir poca gent, fer-la treballar molt i pagar-la malament. Per tant, aquesta tríada ha de fer un tomb espectacular. Si no, la possibilitat real de que hi hagi un esclat i, a més, de difícil control pel gran descontent de la gent, és una cosa que no podem descartar en absolut. No és pas una amenaça, és més aviat una advertència. Sempre hem dit el mateix. Mai la vaga és una eina que nosaltres vulguem utilitzar. El que demanem és, sisplau, no ens posin contra les cordes, no segueixin apretant, no segueixin demanant més esforç ara per les llistes d'espera, i que tot l'agraïment es quedi amb una sola paga, que llavors sí que no tindria en absolut cap sentit. Els metges consideren que la paga és un gest, però cal tornar a la normalitat i que els professionals de la sanitat recuperin el seu poder adquisitiu real tal com correspon a una sanitat competent i moderna. Diuen que convé revertir les retallades que pateixen des de fa 10 anys i insisteixen que ara es dona un punt d'inflexió real per fer-ho possible. En cas contrari, no descarten anar a la vaga.